La motricitat orofacial és una de les àrees de treball del logopeda que, entre altres funcions, s'encarrega d'abordar les dificultats en l'ús, la coordinació dels músculs de la boca. Un dels factors que pot interferir en aquestes funcions és el fre lingual, una petita membrana situada sota la llengua que es desenvolupa durant l'embaràs. Aquesta membrana connecta la llengua amb el terra de la boca i ha de permetre una mobilitat adequada de la llengua per realitzar les accions com succionar, mastegar, empassar o articular sons de la parla correctament. Hi ha diferents tipus de fre lingual, però tots tenen en comú la presència de fibres molt resistents que no s'estiren. Per això, quan aquest fre és massa curt o molt rígid, és necessari un petit procediment quirúrgic per alliberar-lo i així permetre que la llengua es mogui correctament. Aquest tipus de fre pot ocasionar dificultats des del naixement, com per exemple les següents. Dificultats per agafar bé el pit durant la lactància materna. Mal funcionament de la llengua en les accions d'empassar o de mastegar. Una posició incorrecta de la llengua, que ens quedarà baixa i sense contactar amb la zona de darrere dels incisius superiors, i això afavorirà tenir una respiració oral tant diürna com nocturna. A més, tenir efectes en els moviments mandibulars i fins i tot en la postura general. També alteracions en el creixement de la boca i les estructures relacionades, provocant mossegades obertes o un paladar alt i estret. Tindrem problemes de salut bucodental, com la inflamació de les genives o càries. Dificultats per produir sons de la parla, especialment el so de la R. També podrà dificultar accions com fer un petó o tocar instruments de vent. Davant d'un fre lingual restringit, el logopeda especialitzat en motricitat orofacial té un paper clau. Avaluarà detalladament com el fre afecta funcions com la succió, la respiració, la mastigació, la deglució i l'articulació dels sons de la parla. Interpretarà els resultats de l'avaluació i decidirà si cal fer exercicis logopèdics, si cal derivar a una intervenció quirúrgica o si cal combinar les dues opcions. Finalment, planificarà i aplicarà el tractament logopèdic específic just després de la cirurgia per evitar que el fre es torni a enganxar o perdi mobilitat.